Dicen que por las noches no más se le iba en puro llorar. Als seus 27 anys, Raquel Ribarrossi s'ha convertit en el nou fenomen de la il·lustració a Catalunya i també en una nova revolució femenina. Ho és gràcies al seu alter ego, la Lola Vendetta, el personatge que el 9 de maig del 2014 va aparèixer a les xarxes. M'agrada pensar que la Lola Vendetta posa veu al silenci de moltes dones, no? Hi ha moltes coses que es donen per fet que són normals, però que no són... però que no respecten a la integritat de la dona. El que viu i sent la Raquel Riba inspira també la Lola Vendetta. Totes dues miren el món de la mateixa manera. I el detonant va ser un dia que jo estava a la parada de la universitat i se'm va sentar un iaio al costat a parlar amb mi. Al mig de la conversa es va començar a posar així com un iaio verde. I jo vaig començar a pensar, no, quin fàstic. I quan vaig arribar a casa, vaig agafar el boli, el paper, i vaig acabar aquella situació d'una altra manera. I va ser el primer cop que vaig dibuixar la Lola Vendetta. I bàsicament el que passava és que la Lola Vendetta, que era jo en aquella situació, l'empujava a les vies del tren, el iaio explotava, i aleshores la vinyeta es deia Viejitos Entrañables, i Entrañables estava escrit amb entranyes, amb budells i esfínters i coses d'aquestes. Hola, bienvenida a mi canal de YouTube. He tenido la gran suerte de que 5 tíos han venido a tirarme piropos a cada cual más guarro, ¿vale? No, porque es así como nos tratan, ¿eh? Como animales. Per la Raquel Ribarrossi ha hagut un abans i un després del 7 de març. A la presentació del seu llibre, Más vale Lola que mal acompanyada, va prendre consciència de l'impacte del seu personatge en un públic molt jove. Tot un èxit que ja va per la quarta edició. Jo crec que ha sigut una revolució en quant a que i ha provocat que moltes noies que igual no s'haurien posat en una xerrada feminista en un context feminista i amb feministes de fa molts anys, amb feministes de 50 anys i de 60, potser hi ha moltes noies que no haurien tingut els nassos o els hauria fet vergonya o el que sigui, i la Lola ha provocat que molta nena jove se senti amb el dret de poder parlar d'aquestes coses, no? Després d'estudiar Belles Arts, va cursar el postgrau en il·lustració de l'Escola de la Dona. Poc imaginava, aleshores, que un dels seus nous personatges es convertiria en bandera de la igualtat de gènere. També una nota amb els missatges que arriben. I tot són històries personals, no? Aleshores, hi ha molt més volum de noies que t'obren el cor i t'expliquen la vida personal i t'expliquen que la Lola Vendetta les ha tret d'una relació de maltracte, que el nòvio les forrava des de feia 3 anys. Filla d'arquitecta i d'artista plàstica, la Raquel Riba també ha revolucionat casa seva. Bueno, del primer dibuix aquell que vas fer així amb tot negre i en taques vermelles de sang, quan tenies 6 anys, que la psicòloga em va sortir molt esverada. Sí, quan va arribar el llibre a casa, la veritat és que vam agafar en Jaume un llibre i jo un altre i vam seure aquí al sofà i jo que anar mirant el llibre amb un silenci absolut, perquè ens vam quedar... Allò que dius, ostres, són missatges molt contundents posats un darrere l'altre en un mateix llibre, no? Bueno, jo penso que el vam trobar fortet tots dos i no vam saber dir res. Tenir-ho a casa és fortet. El seu estil és fresc, ràpid, immediat i polèmic. La Raquel és de les que no deixa indiferent, parla sense embuts. Doncs... aquesta és una de les imatges que més s'ha censurat de la Lola Vendetta. Surten 3 dones despullades, una menstruant, l'altra embarassada i l'altra que acaba de parir, i a dalt posa sexo débil los cojones. Com vol dir, sexo débil i una merda. La Lola Vendetta treu la katana quan diu ja no puc més. Aquí, prou. I prou i corta per lo sano i mai millor dit. Ja treballa en el segon llibre de la Lola Vendetta on aprofundeix en els conflictes no resolts amb la mare. Ara que ha tornat de la fira Cartón Político de Mèxic, es disposa a presentar les històries del seu alter ego a les dones de les presons de Barcelona i Madrid. ¿Qué van a saber de amor?